Què és millor, l'OBS o el VMix? Depèn, tots dos tenen coses molt, molt bones. Dependrà, en general, i com sempre, a l'hora d'escollir una eina del que vulguis fer. Per exemple, us parlaré de l'exemple més immediat. Aquest curs està tot produït en OBS. Per què? Doncs perquè m'interessa combinar pantalles, m'interessa treballar directament amb la webcam, tinc una sola font de vídeo. Per exemple, en d'altres casos, per una realització segurament, i si tinc l'opció de fer-ho, perquè no sempre tenim disponible el VMix, sense donar-hi masses voltes triaré el VMix. Perquè per realització de vídeo és molt més còmode, em sento molt més segur i realment és un gran programa. No és que siguin ni millors ni pitjors, en general, sinó que són millors o pitjors o més còmodes o més pertinents d'utilitzar en funció de la tasca que estiguem realitzant. Que puc fer una realització de vídeo amb OBS? I tant, si n'hem arribat a fer. Cap problema. Que podria composar un curs amb VMix? I tant, sense cap problema. Podria capturar pantalles, ja m'apanyaria. Que és molt més ràpid i més còmode des del meu punt de vista muntar una realització amb VMix? També. Que és molt més ràpid i còmode muntar un curs amb OBS? També. Per tant, la conclusió, no conclusió d'aquest vídeo és que són dos programes fantàstics, però que cadascun té els seus àmbits de fortalesa. I sota el meu punt de vista, el VMix, el seu punt fort és la realització netament audiovisual, agafar diverses fonts de vídeo i poder treballar amb fluïdesa i comoditat, i en canvi l'OBS, el seu gran punt fort és la facilitat que tens per integrar i composar diversos orígens de multimèdia, des de captures de pantalla, captures de finestra, que si una fotografia, que si una webcam. Són programes diferents, complementaris, perquè un substitueix substitutius, vull dir, un substitueix la funció de l'altre en molts casos, però la meva decisió no seria tant pel nom del programa, sinó per la feina que tingui